Estem amb l'Oriol Font, que és l'entrenador del Front Marítim, tant en masculí com en femení. 6 victòries ja, no pares de guanyar. Quin és el secret? Bueno, el secret és tenir uns jugadors i unes jugadores que, després de molts anys intentant jugar a la Copa, doncs venen molt motivats i motivades i passi el que passi, doncs ho lluiten. I això s'ha vist en els partits que hem jugat aquí a casa, que potser comencem malament, a vegades hem començat millor, però sempre hi hem cregut i al final és entre tots, i aquesta és la clau per mi. Avui has pintat una jugada a l'últim quart i ha sortit perfecte, no, el triple? Bueno, la veritat que amb aquestes jugadores és fàcil que surtin les jugades, sí. Tant en masculí com en femení, en masculí us ha tocat... Jesuït Escàs. Jesuït Escàs, bon partit. Quin objectiu teniu marcat amb tant un equip com l'altre? Bueno, l'objectiu és arribar al màxim lluny possible que ens permeti la nostra actitud, i la nostra actitud està al màxim, llavors jo crec que l'objectiu és guanyar-ho tot el que queda, la veritat. Has dit que feia molts anys que esperàveu jugar aquesta competició. Com s'està visquent a l'escola? Doncs a l'escola, com has vist, s'està visquent amb molta il·lusió. És algo que ja no només jugadors, sinó jugadors i aficionats portem insistint. Després de veure la Copa Col·legial, els nostres companys aquí del Quatre Cantons que la jugàvem i anàvem a veure-ho, després l'Icària amb l'Alonso Pérez i amb molta il·lusió. Doncs res, enhorabona, que segueixi aquesta sort que esteu tenint, o no sort, digue-li com vulguis, perquè al final amb treball es demostra que tot és possible, no? Doncs veiem a les properes rondes, a quarts de final femení, que ja veurem el rival, i a vuitens masculí contra Casp, com bé has dit. D'acord, Merci, Oriol. Moltes gràcies. El micro! No, l'Aliman. L'Aliman està per dins. Ja està allà.